Benvinguts i benvingudes al podcast del CECAM. Cada setmana estem aquí amb tots vosaltres doncs, intentant aportar dades, informació, recursos, recomanacions sobre el que és el procés de digitalització de les empreses i el comerç a Catalunya. I ho fem cada setmana amb especialistes, amb experts en la matèria que intenten doncs, que puguem anar coneixent determinades tecnologies, determinades eines que estan al nostre abast i que ens ajudin doncs, a progressar i a fer algunes de les nostres tasques de forma més eficient. Avui parlarem d'una que està molt de moda. I per fer-ho ho farem amb una persona que també està molt de moda, que és el Long Li Xue, especialista en TikTok i en creació de continguts. Molt benvingut, Long. Buenas, Ignasi, què tal? He dit que estàs de moda tu perquè ets una persona doncs, que has fet un contingut en moltes xarxes, però especialment a TikTok, que ha tingut molta repercussió. Explica'ns una mica com ve aquest procés d'entrar en aquesta xarxa social. Doncs bé, jo crec que era un adolescent més avorrit a la quarantena. I jo ja creava contingut a Instagram, de fet, des dels 16 anys que vaig començar a penjar vídeos en català en aquesta plataforma, però mai havia fet el pas al TikTok, perquè sí que és veritat que abans era molt de lip-sync, veia molt que era una aplicació per nens, però a la quarantena va haver-hi un canvi, una transició, que des de que ho va comprar TikTok, en què vaig veure que era una fàbrica de continguts, que gent podia penjar vídeos que penjava potser abans a l'Instagram, però el TikTok ja no era només de balls, no era només una aplicació per joves. Veia que hi havia una oportunitat i vaig començar a penjar els vídeos que penjava a Instagram al TikTok i vaig veure com va funcionar moltíssim perquè en aquell moment, sobretot en català, no hi havia ningú més fent-ho. Per tant, vaig veure un gap i vaig dir, ostres, anem-hi perquè és la meva llengua i no veig presència en aquesta plataforma. I vaig dir, va endavant i m'ha funcionat superbé i estic molt content i cada vegada m'he anat interessant més per l'aplicació fins que ara també, a part de ser creador de continguts, doncs em dedico a dissenyar estratègies digitals per a empreses. 140.000 seguidors, no està malament. Entenc que hi deu haver gent de tota mena d'edats, de tota mena de perfils. De vegades es té la idea que TikTok és només per un tipus de persones, però és així o hi ha un públic cada vegada més heterogeni? Clar, només falta pujar en el metro de Barcelona i veure com tothom està enganxat a les seves pantalles en el TikTok. Veure com estan fent amb els auriculars i van fent scroll amb el dit passant continguts. És una plataforma que està completament consolidada avui en dia. I per estar consolidada vol dir que no només atrau el públic jove, que sí que inicialment era aquesta plataforma per joves, però ara mateix hi ha públic de totes les edats. El que sí que és cert és que TikTok conté la comunitat internauta més jove que hi ha hagut des de la història d'internet, perquè des de ben petits que ja estan presents en aquesta plataforma. I els creadors de continguts també han anat evolucionant? És a dir, tu pel que ens expliques va ser una mica autodidacta, però cada vegada s'ha anat professionalitzant més aquesta plataforma? Sí, de fet, una de les coses que ha permès que hi hagi una nova generació de creadors de continguts, de nous influenciadors i tota la pesca, és perquè precisament l'algoritme de TikTok facilita moltíssim aquest creixement i aquesta viralització. Per què? Doncs perquè és una xarxa social que no és jeràrquica. Què vol dir això? Que no fa falta que tinguis una gran quantitat de seguidors perquè els teus continguts es donin a conèixer. TikTok té una interfície, que és el per a ti, que això vol dir que l'algoritme estudia com interacciones tu amb els vídeos, quins vídeos els hi dones like, quins vídeos comparteixes, quins vídeos comentes i quins vídeos tornes a reproduir per ensenyar-te contingut similar. Què volen les xarxes socials? Que et quedis en la plataforma per poder monetitzar la nostra atenció. Per tant, la interfície TikTok està creada per ensenyar-te contingut que sap que t'agradarà. I això vol dir que no cal que tinguis molts seguidors perquè es propaguin els teus continguts. Clar, en aquest concepte que estàs dient ara, per tant, en principi, qualsevol empresa, qualsevol comerç que vulgués ficar-s'hi, no ha de tenir por de dir, bueno, és que fins que no arribi a un miler de seguidors no té cap sentit que m'hi posi. S'hi pot posar pràcticament d'avui per demà amb zero seguidors, de moment. Exacte, el que passava ara amb altres plataformes com Instagram és que tota l'estona els objectius era aconseguir seguidors per arribar a més gent, aconseguir seguidors per arribar a més gent, perquè clar, a Instagram crees molt la teva comunitat en base als teus seguidors, el que penges a les històries d'Instagram, les teves publicacions, doncs fins ara ho ensenyava només a la gent que et seguia o la gent que et buscava. I ara Instagram també, com que va integrar Reels, que és exactament igual que el TikTok, un algoritme molt similar, doncs totes les empreses també s'han derivat a fer aquests vídeos en format vertical, que en essència és copiar el TikTok.
Clar, per tant, ens estàs dient que cada vegada hi ha més gent que l'utilitza i només s'han de preocupar dels continguts. Els creadors, en aquest sentit les empreses o doncs els comerços, els autònoms que vulguin tenir-ho, ja no s'han de preocupar tant, com deies, amb altres xarxes, de mirar les mètriques, de mirar si tenen més followers o més seguidors, etc etc. Realment, pràcticament només han de concentrar-se en que el contingut que facin sigui atractiu, sigui, què ha de tenir un contingut de TikTok perquè enganxi el públic? Molt bona pregunta. El cas és que al ser una plataforma tan accessible hi ha tants continguts que realment costa molt desmarcar-se, perquè nosaltres hem de buscar que la gent, de tots els vídeos que els hi surt mentre van fent scroll amb el dit, es quedin amb el nostre. Per tant, una estratègia que ha de seguir les empreses o els creadors de continguts és com captar l'atenció en menys de 3 segons. Com puc fer que des del segon 1 la gent ja estigui enganxada al contingut i vulgui interaccionar-hi? Llavors, hem vist com ha anat evolucionant tot aquest paradigma de producció audiovisual i estem veient com existeixen doncs, noves figures, com per exemple el content host, que seria com un community manager 2.0, que és la persona encarregada de posar cara i veu a les empreses en aquesta plataforma. Per tant, tenen una persona que no té per què ser una persona famosa ni un influencer, pot ser una persona de l'empresa que senzillament se li dona bé per la càmera i per tant doncs, és l'encarregada de posar aquesta cara i veu i t'explica les coses amb un to personal. Això vol dir que fins ara que penjàvem potser una publicació amb un text o amb una música de fons, ja no ens capta tant l'atenció. Ens capta l'atenció algú explicant-nos coses. Com podem estimular més la gent? Doncs, per exemple, afegint-hi uns subtítols. Com podem fer per estimular la gent? Doncs també, per exemple, agafar un tall del mig d'una conversa que pugui ser interessant, posar-la al principi i captar l'atenció en aquests 3 primers segons i després començar el vídeo de nou. Això està canviant una mica el llenguatge, no? Una mica perquè la gent entengui aquest tipus de vídeos que estem veient, no? Que ja no et comença el cuiner explicant-te la recepta del seu restaurant, sinó que ja veus el plat acabat i després comença amb la recepta. És això, no? Una mica? Exacte, exacte. De fet, la major part de la dificultat més gran que té TikTok és entendre aquest propi llenguatge, no? Dins d'aquesta sobresaturació de continguts, què podem fer per desmarcar-nos? Què podem fer diferent i que causi un impacte a la gent? Llavors, una de les coses, com bé dius, és que la majoria de les persones que fan receptes t'ensenyen el producte. Al final, dius, si et quedes, veuràs com preparo això. Ja no és un... agafeu aquests ingredients que avui farem una pasta a la carbonara. No, no, t'ensenyen el plat a la carbonara, us ensenyo a fer això. Pum, inicia el vídeo. Però a part del món culinari hi ha diferents empreses perquè al final la majoria d'empreses tenen cabuda a dins d'aquesta plataforma per generar el seu contingut. Creus en aquests moments que qualsevol tipus d'empresa, de comerç, independentment del seu sector, pot trobar espai i els seus productes, els seus serveis poden tenir cabuda? Jo crec que ens trobem en un moment que és similar a Instagram. Llavors, què passa? Que hi ha empreses que són molt enfocades a un B2B. Potser no els hi serveix o, senzillament, que un vídeo se'ls hi faci viral al TikTok no repercuteix directament al seu negoci, perquè pot ser que sigui un proveïdor de llantes de cotxe que només produeix cap a Seat, per exemple. No? Llavors, aquesta empresa ja té el seu client fix, no trobarà noves oportunitats perquè un TikTok es faci viral. Llavors, crec que és un moment en què ens hem de donar, fer una reflexió dient a mi em servirà d'alguna cosa tenir notorietat en una altra plataforma? Quin és el meu client? És un B2B? B2C? Òbviament les empreses de gran consum han de ser i tenen cabuda. Empreses més enfocades a un consumidor final o un servei també poden ensenyar-ho al TikTok. I al final, què estan fent ara moltes empreses? Doncs empreses que ofereixen experiències, doncs explicar aquesta experiència en primera persona, que ja no és la típica foto de massatge, sinó, mira, avui m'he fet un massatge que... Què he fet en aquest massatge? Doncs t'ensenyo això, el resultat ha estat aquest perquè hem fet tot això. Llavors crec que estem en un moment en què estem deixant de disfressar les coses com ho fèiem a Instagram per buscar un valor estètic i estem enfocant-ho molt en una cosa més personal, una comunicació molt més transparent. I crec que això les empreses que al final van a un consumidor final és el que valoren més. Aquest tema que has dit ara i al llarg d'aquest podcast anirem parlant d'altres xarxes socials també i moltes vegades ha sortit el tema i va sortint, no?, que poder Instagram serveix doncs, per crear marca o doncs, Twitter serveix més per donar respostes, preguntes concretes. Quin seria
allò que pot aportar-nos TikTok i que no ens ho pot aportar ningú més. És una mica això que estaves apuntant ara, aquesta personalització, aquest punt més proper, més transparent amb el productor o amb el que ofereix uns serveis? Correcte. Al final, la gent ha d'entendre que cada plataforma, cada xarxa social, té un llenguatge únic. I el llenguatge de TikTok, a vegades, la gent li costa perquè potser és molt la novetat, no? Entendre aquestes tendències que van sorgint, com podem adaptar la tendència al nostre sector i al nostre perfil, com podem agafar un format de vídeo que s'està viralitzant i portar-lo al nostre terreny. Llavors, tot aquest tipus de llenguatge, aquesta immediatesa, aquesta rapidesa que no permet, potser, una calendarització 100% adequada, perquè hi ha continguts que els has de penjar en una setmana en concret perquè si no perden el sentit. Llavors, en aquesta temporalitat que exigeix, jo crec que és el distintiu a part de tota la transparència i tot el ensenyar el que és l'empresa en si fora del producte. Perquè tu vas a TikTok i els vídeos que ensenyen merament producte no s'acostumen a fer virals. Estem parlant molt dels continguts, però crec que és una part que potser que moltes empreses, molts comerços els freni, no? Hi ha una certa percepció, sobretot per part doncs, de la gent que no està ficada en aquesta xarxa social o determinades perfils que consideren que és una mica frívol, no? Que TikTok té un llenguatge potser doncs, que no els hi escau a la seva empresa, que pensen potser que fan coses més serioses i que necessiten un altre tipus de to. Això és cert o és un prejudici? Al final es pot parlar de gairebé qualsevol tema si es fa amb el que deies, amb el llenguatge propi de l'eina. Doncs jo crec que és un prejudici, perquè hi ha una persona que es dedica a explicar coses jurídiques, que normalment és un llenguatge molt formal, molt poc quotidià, no? Al final són tecnicismes que molt poca gent arriba a entendre. Tu et poses una resolució jurídica i ben bé que no entens res. Anava a dir que sona xinès, però és que si no jo ho entendria. Però el cas és que el que ha pogut fer ell és agafar aquest llenguatge jurídic, aquestes paraules que normalment la gent no entén, i l'ha portat en un territori planer, en un llenguatge quotidià i universal que la gent pot entendre i pot consumir coses sobre lleis i les pot interpretar, que al final és el que ens passa a la majoria de ciutadans, no? Que ens arriben coses oficials i ben bé no les entenem, que ens ensenyen a tota l'escola, menys la declaració de la renta. Llavors, que hi hagi una persona que agafi aquest llenguatge que no entenem i sigui superentenedora planera amb exemples, fa que obri un món i no és menys seriós per parlar un llenguatge quotidià. Al contrari, li ha anat superbé. I al final crec que és agafar... No vol dir infantilitzar els teus continguts, sinó parlar amb un llenguatge universal perquè tothom ho pugui entendre. Això pel que fa a continguts. Pel que fa a les eines, què necessita, en aquest cas, un comerç, una empresa que vulgui començar? Necessita alguna tecnologia d'algunes eines específiques? Necessita càmeres d'alta definició? O realment és una cosa que es pot començar gairebé amb el teu mòbil? Clar, una de les coses i percepcions que tenen les empreses és que han de fer una inversió molt gran en material audiovisual, però és que al final TikTok és una aplicació i per tant tots la tenim en el nostre mòbil, per tant no necessites una gran producció, amb una eina que tenim tots a la nostra butxaca podem gravar aquest contingut. Què passa? Que sí que és veritat que quan no estàs familiaritzat amb l'edició de vídeos, encara que sigui molt bàsica, potser li has de dedicar molt temps del qual no disposes. Llavors, la cosa és, hem de veure també les empreses quins recursos tenen disponibles, no han de fer una gran inversió en quant a material audiovisual, però sí que necessiten una inversió en quant a temps per poder produir aquests continguts. Potser no tenen el personal suficient per produir vídeos, però és que a vegades és senzillament ni editant-ho, gravar tal qual i penjar-ho. Vull dir, al final, si expliques alguna cosa i és una cosa que se't dona bé i és la feina que portes fent durant tants anys, o és una cosa que almenys és un projecte teu i, per tant, el tens dominat, pots explicar-ho sense necessitar gaires talls ni una edició extravagant. Ho pots penjar directament al TikTok. Una pregunta que també es deuen fer moltes empreses a l'hora de decidir si obren o no TikTok és que en comparació, per exemple, doncs a una pàgina web, no, que pots tenir els productes penjats i veure quanta gent ha fet clic en aquell producte, possiblement a TikTok els faci por no saber quin retorn està tenint. És a dir, quines eines hi ha per saber si allò que estic fent com a empresa, com a comerç a TikTok m'està generant algun tipus de benefici que no necessàriament tingui perquè ser vendes, però que pot ser el que deies, no? Explicar millor els meus productes... De quina manera puc avaluar aquest retorn? Jo crec que és principalment els KPIs que s'analitzen al TikTok. És KPIs, per entendre'ns, són els indicadors de performance. Diguéssim, com de bé ha funcionat un contingut que hem penjat. Doncs pot ser des dels m'agrada fins a les reproduccions,
interaccions com, per exemple, poden ser el guardat, perquè al TikTok hi ha la funció de guardar-se els continguts i llavors tu tens una biblioteca amb els diferents continguts que t'has guardat. Jo, per exemple, tinc receptes, restaurants on anar, llocs on visitar i empreses que m'agradin el seu producte i que potencialment pugui comprar. Per tant, també hi ha una voluntat de compra dins del TikTok. Què passa? Que sí que és veritat que, a diferència d'Instagram, que pots penjar una història, pots comptabilitzar les vegades que s'han clicat al teu enllaç i fer un funnel de ventes, crec que la gent que va al TikTok ha de saber que l'estratègia ha de seguir més una percepció de marca, no? De top of mind, que la gent tingui present que aquesta empresa es dedica a fer aquest tipus de contingut. Es diferencia, i jo el recordo en el meu cap, perquè no és l'empresa que ven dònuts, no, és l'empresa que ven dònuts i t'ensenya com és el seu obrador cada dia i agafa una recepta aleatòria dels comentaris i fa un dònut de la setmana en funció d'un comentari que ha vist al TikTok, per exemple. Saps? Llavors, això ja ens situem. Com podem medir el retorn? Doncs al final, el retorn com a tal no és, perquè tu estàs fent una acció de donar-te a conèixer, és més awareness, no? És més dir, ei, jo conec això i potencialment hi puc anar perquè ho conec, i si no ho pengessis al TikTok, doncs segurament ho desconeixeria. I també una altra cosa que dona molt a fer el TikTok és que, com que està a l'abast de tothom, doncs permet molt el UGC, el User Generated Content. Una de les campanyes que a mi m'agrada molt explicar és la del croissant. Bimbo va treure unes llesques que era amb pa de croissant. Llavors tothom va dir, ei, Bimbo ha tret això. Llavors es va crear com un efecte de bola de neu en què tothom feia la seva ressenya o la seva recepta amb el nou producte de Bimbo que ningú havia anunciat. O sigui, Bimbo com a tal no havia penjat cap vídeo. I al final, l'anunci de Bimbo que va penjar al TikTok va ser, teníem preparada una campanya, però és que vosaltres ens l'heu fet tota. Moltes gràcies. Per tant, entenc que TikTok una de les coses que té, o del que hauria de buscar, en aquest cas el comerç o l'empresa que vulgui obrir un canal de TikTok, no només és la unidireccionalitat, sinó que ha d'intentar buscar, no?, que estimular la interacció, la participació. Com ho fas, això? Doncs jo crec que generant FOMO, el fear of missing out. Si tu ets capaç de generar una cosa tan única que tothom ho vol anar a buscar o et desmarques molt de la resta, és que la gent voldrà venir a tu. A altres casos d'èxit, com per exemple Deleito o el Vicio mateix, s'han fet virals, a part de les seves campanyes de marketing, que són impressionants, és que han creat un FOMO, han creat una necessitat, i també al final això és el principi del màrqueting, no? Crear la necessitat del consumidor. Per tant, mitjançant TikTok no només aconsegueixes crear aquesta necessitat, sinó que la gent mostrarà a la gent, a altres persones, a la seva pròpia comunitat, que ells han consumit aquest producte o han fet aquest servei pel fet de que volen sentir-se partícips d'aquesta cosa que es fa viral. No volen perdre's això. Tal com t'expliques, segur que molta de la gent que ens està veient ja té ganes d'obrir el TikTok. Què és el primer que han de fer? Quin és el primer pas? No, entenc que no és descarregar-se només l'aplicació, no? Quin és el primer pas per tenir un canal propi a TikTok? Què els hi recomanaries? Doncs jo el primer que faria és ser clars i veure si és factible per l'empresa. Tipo, vale, jo tinc molt clar que ho vull fer perquè tinc un comerç i crec que puc oferir un contingut diferent. Vale. Doncs a partir d'aquí entres al TikTok i has de ser consumidor. Per tant, has d'estar familiaritzat amb el llenguatge. A partir d'aquí, doncs el que has de fer és veure què estan fent els competidors. Vaig a fer un benchmark, vaig a fer una llista, un Excel mateix o un document Word per veure els meus principals competidors què estan fent. Quina és la freqüència de publicació? Aquesta freqüència de publicació la puc assumir jo tenint en compte que sóc una empresa potser molt més petita que ells? No, vale, doncs potser em faig menys, però quin tipus de llenguatge utilitzen? Quin to? Al final no és copiar directament el que estan fent la competència, però sí inspirar, perquè al final si veus que una cosa funciona, doncs ho repliques i fas contingut similar perquè saps que està funcionant això i et pots anar a conèixer i aprofitar el rebufo. Quins són els hashtags que utilitzen? No? Quines etiquetes utilitzen per categoritzar els seus continguts? Doncs això també ens podem inspirar en la nostra competència per saber com hem d'encaixar els nostres continguts dins de la plataforma. Una de les característiques també que té TikTok amb moltes produccions és l'ús de la música. És tan important, és tan necessari que hi hagi aquesta banda o aquest acompanyament, o és una cosa que les tendències potser ara és una moda i que amb el temps anirà passant i que al final el que compta és el contingut visual, per entendre'ns? Jo diria que depèn molt del contingut. Hi ha tendències que tenen un so que està adherit en aquesta tendència. Per exemple,
L'any passat es va fer molt de moda el Wes Anderson, no? Que és filmar doncs, qualsevol cosa com si fos l'estil del director Wes Anderson. Llavors, clar, hi havia aquesta tendència que a part de ser un format de vídeo anava acompanyat d'un so de la banda sonora d'una pel·li. Per tant, les empreses el que feien era replicar el contingut dient un dia a la meva fent donuts amb, com si fos Wes Anderson. Llavors, al final, en aquest cas, el so sí que importa. Però en altres llocs hi ha moments que si tu has d'explicar una cosa, el so de fons no importa. Per tant, el que estàs recomanant ara també, en certa manera, és que les empreses, les marques, el comerç, no només tingui una identitat pròpia, sinó que sigui flexible, sigui capaç d'adaptar-se a la tendència del moment i adaptar els seus continguts al que la gent en aquell moment està adaptant. Això amb altres formats, diguem que hi ha unes pautes, no?, de mantenir la identitat corporativa. En canvi, TikTok és potser més flexible en aquest sentit, és més fresc. 100%, i és una de les exigències, no? Estar present al TikTok per saber el que està passant. En altres plataformes com Instagram tu tens una calendarització de continguts, ho vas penjant i no hi ha cap problema, però aquí està precisament l'exigència que es necessita. Resposta ràpida per a una pregunta que també serà ràpida. Recomanaries a algú que no és usuari, que no és consumidor de TikTok, d'obrir un canal de TikTok? No. Però, si és consumidor de Reels, entén el mateix format, entén el llenguatge i, en certa manera, ja té familiarització amb aquests continguts verticals. Per tant, si no ha tingut cap tipus de contacte ni amb Reels ni amb TikTok, no crec que tampoc tingui la necessitat de voler obrir un canal de TikTok. Vosaltres, ho has dit abans, tu ets creador de contingut, ets TikToker, però a més també has dit que ets assessor i per tant doncs, assessores empreses i comerços doncs, per obrir aquests canals de TikTok. Què els hi recomanaries? El primer és fer aquest estudi, veure si necessiten o no, perquè potser no és per tothom, no? Clar, el primer és veure si és factible i si els hi serveix. A partir d'aquí, si volen, doncs sempre poden buscar agències i externalitzar-ho i si veuen que el funcionament d'una agència no els hi escau, doncs podem buscar només un community manager, algú intern de l'empresa que els hi porti les xarxes socials, que estigui familiaritzat amb les noves plataformes i, per tant, et pugui tant produir els continguts per Instagram com per TikTok. A Reels i a TikTok veiem moltes vegades que hi ha doncs, creadors de continguts que no només estan en un contingut, sinó en diversos. No? És una estratègia eficaç contactar amb un influencer, amb un content host que habitualment doncs, ja tingui una xarxa de seguidors, per entendre'ns, i que ens ajudi a fer aquesta estratègia d'implantació a TikTok, o depèn del cas, com sempre diem a vegades? Funciona 100%. Al final, quan una persona és creadora de contingut i al final té la seva comunitat, nosaltres reconeixem aquesta cara, aquesta persona, perquè la seguim. Per tant, el que estan fent moltes marques és precisament contractar creadors de continguts, però no per fer una promoció en el seu perfil amb la seva comunitat. No, al contrari. Nosaltres volem els teus serveis perquè ens produeixis un vídeo pel nostre perfil. Seria l'equivalent a, per exemple, en Ronaldinho amb les natilles. No? Al final agafes la imatge d'una persona i et fa una campanya i l'utilitzes com a model perquè saps que aquesta persona és icona per moltes altres i poden relacionar la teva marca amb un jugador de futbol d'elit. Per altra banda, doncs el TikTok és el mateix. Tenen una comunitat, tenen uns seguidors i, de fet, el fenomen fan a TikTok funciona moltíssim. Quan hi ha un creador de contingut que està funcionant moltíssim i s'està fent viral, el que fan les marques és ei, et contractem, necessitem que facis aquests tipus de vídeos per la nostra marca. I potser en aquest cas sí que s'han de flexibilitzar moltíssim i optar per adaptar-se al llenguatge que utilitza aquest creador de contingut, perquè si a tu et crida l'atenció i saps que aquesta persona funcionarà, has de fer les coses com les segueix fent ell. No és agafar una imatge per dir nosaltres ho volem fer, volem la teva imatge, ens agrada molt el que fas, volem que siguis la nostra imatge, però ho faràs com nosaltres volem que ho facis. Aquí és a vegades quan hi ha el xoc, no? De no poder arribar a comunicar amb la pròpia audiència del creador de contingut perquè precisament el que se li exigeix és que perdi tota la seva essència com a creador de contingut i només utilitzar la seva cara. Per tant, són factors a tenir en compte. És el que deies de la naturalitat. Al final, a TikTok és transparent i es nota si estàs forçant o estàs, diguem, manipulant una cosa per dir una cosa que és el contrari del que pensa, no? O dels seus valors, no? Clar, 100%.
Una cosa que passa a vegades a TikTok amb gent que entra nova és aquesta sensació que té que he penjat un vídeo i ha funcionat molt bé, i n'he penjat un altre exactament igual i ha funcionat molt malament, no? I llavors li donen la culpa a l'algoritme, no? Com aquell, és culpa d'ells, és culpa de l'algoritme. Què hi ha de cert en això? Fins a quin punt l'algoritme té relació o no? Els canvis, sobretot, que fa en què el nostre contingut funcioni o no funcioni, quan potser m'ha fet el mateix i ens ha funcionat molt bé i després hem fet exactament igual i no ha funcionat. Doncs, per començar, l'algoritme és molt senzill. O sigui, ell és, bueno, l'algoritme en si és estudiar el comportament, com he dit abans. Per tant, què fa? L'algoritme és, li ensenya el teu vídeo a 3 persones, per exemple, i mira si aquestes 3 persones interaccionen amb aquest vídeo. Si el veuen sencer, si només es queden un tros o el salten. Llavors, si a aquestes 3 persones els agrada, ensenya 3 més. Llavors fa aquesta onada. Què fa això? Doncs que potser un vídeo el penges i no té moltes interaccions al principi, però al cap de 3 dies, de cop hi ha molta gent interaccionant i, per tant, el teu contingut es fa viral. No hi ha el no necessitar de la teva pròpia audiència, no tens com centrada el volum de les interaccions en el principi quan acabes de penjar el contingut, sinó que es dilata més en el temps. Long, estem arribant al final, ha sigut molt ràpid perquè ha sigut molt amena tota l'entrevista, per tant t'agraïm molt i agraïm molt també als espectadors que van seguint el nostre podcast setmana a setmana i per estar doncs, al dia de les actualitats, de les novetats, de les tendències en xarxes socials i amb tot el que és el procés de digitalització del comerç i l'empresa. Sí que m'agradaria acabar amb una pregunta una miqueta diferent perquè a més has sigut també pioner i referent en aquest aspecte. Moltes empreses a vegades, doncs, quan obren una nova xarxa social, en aquest cas TikTok, pensen, ostres, ho hem de fer en anglès, no? Per arribar a tot arreu, no? Tu has sigut un creador en català i has demostrat que es pot tenir una audiència molt gran fent-ho amb la teva llengua. Entenc que les empreses poden perfectament expressar-se amb la seva llengua habitual sense haver de pensar que això seran menys visualitzacions. Sense problema, al final també seguir la línia de l'empresa. Si tu tens un mercat nacional i hi ha altres xarxes, ja et comuniques en castellà o en català, no tens per què canviar el TikTok, vull dir, la teva audiència que vas a buscar també segueix sent la mateixa. I tu t'has trobat alguna dificultat o algun problema per fer un català o has tingut èxit absolut, com hem vist, amb 140.000 seguidors? A mi m'ha anat bé, per tant, no hi ha cap problema. Per tant, bon senyal per tots els que vulguin seguir aquest exemple. 100%. Moltes gràcies, doncs, Long, ha sigut un plaer parlar amb tu. Igualment. Et seguirem a xarxes amb totes les novetats, amb tots els projectes que facis i